Estem aquí a la furgoneta, ja estem anant cap al nostre destí. Aquest matí hem tingut una mica de problemes tècnics, però ara per sort ja hem trobat la furgoneta russa que ens portarà cap a la primera parada. Això es mou molt. Això és l'autopista principal del país. Això és la carretera que estem anant. I em sembla... Primer dia de viatge. Portem aquí des de les 9 del matí, són les 5 de la tarda, en aquesta furgoneta. Estem una miqueta cansats És soviètica. perquè hi ha molts sotracs. Uf, és un camí de cabres, això. Estem a Bagagazrin Chulu, que és un lloc on venen els locals, els que hi hagin per les, perquè aquí sembla que no hi hagi res més, a fer ofrenes, no? Llavors aquestes ofrenes, cada pregària que fan, posen una pedra i es fan petites muntanyetes de pedra que es diuen ous. És el segon dia, hem fet una parada, un pipi time, un pipi break, i estem aquí al mig, és que no hi ha res. Mongòlia és el país amb menys densitat de població del món. I és que no hi ha res. La Laia allà al fons, però és que res. Estem començant a arribar al desert, ja tenim aquí els camells saludant. Hem fet una petita parada tècnica i ara continuarem el camí fins al fons on no hi ha res. Aquí ja no hi creix res. Acabem d'arribar al desert del Gobi, que ara no és la part de les dunes, però podeu veure que tota la vegetació verda que hi havia abans ha desaparegut. Ara l'únic que hi ha és sorra, una miqueta d'arbetes de tant en tant I camells. i uns quants camells. You take the picture? Yes. Let's take them Yes. Oh. Avui és la segona nit. Com podeu veure, ja s'està fent de nit. Ara aquí una estona soparem i tornarem a dormir en un altre guer. A veure què tal dormim aquesta nit. Chan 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 chan. Doncs estem a les muntanyes Flamejants, que és com un canyó del Colorado d'aquí Mongòlia, que és on a principis de segle XX un tal Chapman, un espeòleg, va descobrir molts ossos de dinosaures, uns 60 dinosaures diferents. Llavors el paisatge és espectacular, el que passa que aquí ja els dinosaures ja no estan i si estan enterrats, ja no es veuen. És tot molt bonic, es veu el desert de fons, uns quants guers per allotjar turistes com nosaltres al fons i l'escenari és espectacular. Anem a buscar a veure si trobem algun os de dinosaure. En aquesta zona diuen que hi ha molts. A veure si tenim sort i trobem alguna cosa. Oh! Sembla que hem trobat un fèmur d'algun dinosaure. Ens trobem al Parc Natural Yolinam. Ara farem una passejada d'una hora i mitja. I després anirem ja cap al Guers a dormir. M'estic refrescant una miqueta aquí a la glacera. Estem al Parc Natural de Yolinam i això és la glacera que hi ha aquí, al mes de juliol, el que queda després de tot l'any. Aquí l'Alfredo
caminant al costat del gel. Alguer i les cabres ens han vingut a visitar. Oh, sorry. Comença el viatge. Xo. Estem aquí parats perquè el camell quan li fem xu no funciona. S'ha espatllat, és defectuós el nostre. Li diem xu i no va. Digues hola. Aquí està la Laia, la Caio i el guia amb el camell i jo i l'Alfredo aquí. Ja estic agafant velocitat. Aquí més enrere. Ara el meu agafa velocitat. Estem fent la carrera dels camells aquí. Ai. En camell i el Xavi s'ha quedat una miqueta enrere. Adéu, Xavi. Adéu, Xavi. Xu. Ens trobem en ben mig del desert de Mongòlia. Estem a unes dunes, les dunes Kongor, i ja podem apreciar la posta de sol. Estem molt cansats de fer la pujada i aquesta és la posta de sol tan bonica que es pot veure des d'aquí dalt. I per aquí baix, més desert. Que bonic que es veu després d'estar cansat de fer la pujada aquesta. If I'm going to do the sunrise, I might as well stay here. Yeah. Hold on, guys, turn around. Oh my god, this is the most amazing thing ever. Aquí l'Alfredo i el Xavi, baixant per la muntanya com dues cabretes. S'ho passen molt bé. Ara baixaré jo. Quina por. Estem a mitja baixada de les dunes i ara farem una mica el meco. Preparat, Xavi? Preparat. Vinga, llestos, ja! Laia, saluda a la càmera! El Xavi aquí baix i aquí estem seguint com podem. Uau!